Hola, hola, soc l'Olga de Pilates en Català i avui et porto una rutina full body per treballar cos sencer amb les peses. La pots fer ara mateix i també et recomano molt que te la guardis per fer-la de manera express durant aquestes festes de Nadal en què tenim menys temps, però hem de continuar, o us ho recomano, que continuem entrenant. Recorda que ja has escalfat els teus 3-5 minutets i ens hi posem. Jo treballo amb peses de 2 quilos. Pots començar amb 1 quilo, quilo i mig, 2 quilos, el que necessitis. Començarem cames paral·leles obertes en pla de malucs o, en pla de malucs no, una miqueta més. A les meves espatlles una miqueta més. Fantàstic. Des d'aquí baixo a squat, flexiono bíceps i pujo, fantàstic. Baixo a squat, pujo, elevo una cama de terra, canvio 2 i 3. 4, en faré 10 aquí, 5, 6, 7 i 8 i 9 i última 10 i no et moguis perquè continuem aquí. Quan baixo 1, 2 i elevo, 1, 2 i elevo, 1, 2 i em porto 3, 1, 2, 4, 1, 2, 5, 6, faig 10 i 8 i 9 i 10. Fantàstic. Des d'aquí, braços estirats, cama a taula, genoll amunt. Des d'aquí estiro la cama endarrere, la recolzo terra. Puc flexionar lleugerament la cama de suport. Peu, planta del peu ben expandida. Fantàstic. Aquí elevo cama i elevo peses cap a la caixa toràcica. I 3, esquena llarga, faig una línia recta amb el meu cos quan pujo, treballant l'equilibri i connectant el core. En faig 5 més, i 4, i 3, i 2, i última. Cama a terra, t'incorpores, i des d'aquí baixes i eleves braços. Ens quedarem amb els braços a dalt. I 2, els vaig estirant quan m'elevo, baixo. 3, 4, creix sempre, coroneta cap al cel. 5, 6, i 7, i 8, i 9, i última. Fantàstic, i ens anem a treballar amb l'altra cama. Comença els braços llargs, flexiones el genoll, des d'aquí estiro cama endarrere. Fantàstic, i cama baix, peses amunt. 2, cama ben estirada. 3, mirada cap al terra, cap al mat. 5, 6, 7, i 8, i 9, i última 10, cama a terra, t'incorpores, peses a les teves espatlles, des d'aquí a baix. Baixo, i elevo, estiro. 2, 3, 4, vinga que ja baixem a la colxoneta. 5, 6, 7, i 8, i 9, i última 10. Fantàstic. Me'n vaig a un extrem del meu mat, de la meva estora, inhales, creixes amunt i exhalant, mirada baix, baixo rodonet, mobilitzant les meves vèrtebres, flexiones genolls, peses a terra i camines amb les peses cap endavant. Anem a fer una planxa. Des de la quadrupèdia, genolls a terra, estiro una cama, estiro l'altra. Fantàstic. Des d'aquí, genoll endavant, 2, 3, 4, em quedo, glutis cap a talons, torno, 1, 2, 3, 4, glutis a talons, 2, 1, 2, 3 i 4, 3, 1, 2, 3, 4, 4, en faré 8 aquí. Me'n vaig endarrere.
6 i 4, 3, 2, 1, me'n vaig endarrere 7 i última, 4, 3, 2, 1, me'n vaig endarrere 8, genolls a terra, creues cames i t'assentes sobre l'estora. Ens quedarem amb una pesa. Si són petitones d'1 quilo, les pots agafar totes dues juntes aquí davant, com si treballessis amb una sola. Fantàstic. Cames cap endavant, semiflexionades, però avui plantes dels peus a terra. Nota els isquions, aquests ossets de sota del gluti, com es claven a l'estora. Des d'aquí estiro, braços endavant, inhalo, creixo i exhalant. Arrodoneixo lumbar. Me'n vaig cap endarrere, porta pes als peus. I aquí, pesa cap al pit. I 1, amunt, 2, amunt, 3 i 4. Fantàstic. Estira els braços endavant per tornar. Vaig a fer 5 aquí. Vinga, i 1, 2, 3 i 4. Braços endavant i torno. Inhalo, creixo amunt, exhalant endarrere, però pesa. I 1, 2, 3 i 4. Braços endavant i torno. Em porto 3, 2 més. Endarrere. 1, 2, 3 i 4. Braços endavant. I torno. I última aquí. Endarrere. I estiro els braços amunt en 4, 3, 2, 1 i torno. Perfecte. Tornaré a aquesta postura d'arrodonir lumbar i quedar-me aquí. Sobretot, genolls paral·lels, un punt de distància entre ells. Estiro braços amunt i estiro cames a terra. Puc o fer peus en punta per fer pes o clavar talons. El que vull és que em quedin immòbils. I aquí elevo cama, baixo pesa. 2, 3, jo els poso en punta. 4, 5, sent l'abdomen. 6, 7, i 8, i 9, i 10. Fantàstic. Des d'aquí, braços endavant i acabo de rodar cap a terra. Molt bé. Recuperem l'altra pesa. Flexiones cames. Aproparem els talons cap al gluti. Cames paral·leles, genolls paral·lels. Estiro braços cap al cel i des d'aquí pujo a un pont. Fantàstic. I quan baixo, braços endarrere. Si és molt braços estirats, pots fer colzes flexionats i quan puges al pont, estires. I 2. I 3. 4. I 5. I 6. En faré 10. 7. Vinga, anem ja amb l'últim exercici. 8. Quan acabem aquest, un més. 9. I última, 10. Queda't a dalt amb una sola pesa entre les dues mans i des d'aquí mantinc pesa ben estirada, braços ben estirats, separo una cama del terra, l'estiro i torno. 1, 2, 3, ben immòbils els braços. 4, fent molta força amb la cama que es queda a terra, que no se'ns desnivellin els malucs. I últimes 3, 2 i 1. Tornes a aquesta cama a terra, no baixis del pont, canvies. I 1, 2, 3, 4, 5, que no se t'obrin els genolls, 6, 7 i última 8, cama a terra, cul a terra, peses damunt del pit, genolls cap al costat. I fins aquí aquesta rutina que pots guardar-te-la i fer-la durant aquests dies de festes quan tinguis una estoneta per dedicar-te a tu. Recorda-ho i fes-ho, és molt important.